lladres s'han emportat un botí de 100.000 euros a una casa de Sant Josep que ha estat assaltada 4 voltes en un mes. El darrer robatori va tenir lloc el passat diumenge quan els lladres entraren mentre els seus ocupants dormien i s'endugueren joies i rellotges d'alta gamma. L'actuació de l'Ajuntament davant la festa il·legal de Platges de Compte ha estat objecte de debat en el ple d'avui celebrat a Sant Josep. Ciutadans ha qualificat de pantomima el paper de l'alcalde i n'Agustinet ha assegurat que ha rebut felicitacions de totes bandes. Hola, bona nit. El conductor que ahir va embestir amb la seva furgoneta un cotxe de la Guàrdia Civil a la carretera de Sant Antoni va donar positiu en el test de drogues, concretament per amfetamines. Aquest conductor va impactar contra el cotxe de la Guàrdia Civil en intentar esquivar un tercer vehicle que va frenar bruscament quan va veure el radar. Un home de 38 anys que passejava per Platja d'en Bossa ha estat ferit lleu per una roda d'autobús de línia de l'empresa Alsa que s'ha desenganxat del vehicle en marxa. Els fets han passat a primera hora de caixa tarda. Un autobús d'aquesta mateixa companyia ja es va cremar fa un any a la mateixa zona i els conductors han denunciat en nombroses ocasions l'antiguitat dels vehicles. La botiga Can Xuxes duia 25 anys repartint llepolies a la ciutat d'Eivissa. Ara, però, tancarà les seves portes perquè el seu amo no pot assumir el preu del lloguer del local. El seu tancament ha indignat els veïns i els seus clients habituals. Roben un botí de 100.000 euros a una casa de Sant Josep que ja ha estat assaltada 4 voltes en un mes. L'últim robatori va ser aquest passat diumenge. Els lladres varen entrar mentre els seus ocupants dormien i es varen emportar rellotges i joies d'alta gamma. Aquestes són les imatges de les càmeres de seguretat de la casa de Sergio durant el primer robatori la nit del 13 de juliol. N'ha patit 4 en poc més d'un mes. Aquest passat diumenge va ser el darrer. Estaban las chicas durmiendo y el ladrón se tomó, porque sale las grabaciones, que se tomó su tiempo, estuvo media hora entre que forzó dos puertas y entró y salió varias veces, pues el botín rondava los 100.000 euros. Joies, rellotges d'alta gamma, entre ells un valuós Rolex i altres objectes de valor formaven part del botí. El propietari assegura que no troba mesures de seguretat suficients per aturar-los. Cada vez han entrado por un sitio diferente. La primera vez por la carretera del dormitorio, forzaron los cierres, la segunda rompieron un cristal, la tercera tiraron la puerta principal abajo. Para la cuarta ya había puesto dos puertas para que no pasara eso, pero rompieron las dos cerraduras de las dos puertas y entraron. Entonces no hay manera de pararlos, con alarma, con videovigilancia, con todo. Els lladres aprofiten quan la casa està llogada a turistes. Sergio lamenta que possiblement deixin de llogar-la. Els lladres els han guanyat la partida. A ver, la gente dice que no va a volver más, es normal. Incluso algunos justificaban lo que había pasado diciendo, bueno, es que esto es Ibiza. Como que lo ven normal y bueno, ya no sabemos qué hacer. Ya vemos, lo más seguro es que cuando acabe el año pues decidimos cerrar. Les víctimes han denunciat els fets davant la Guàrdia Civil i la policia judicial s'ha fet càrrec de la recerca, però lamenten que faltin efectius per fer front al problema de delinqüència que pateix l'illa durant l'estiu. Claus mestres no dentades, palanques, tornavisos, guants... És el material que la Policia Nacional ha decomissat a un grup especialitzat en el robatori d'habitatges. Una operació que s'ha saldat a més amb la detenció de 3 delinqüents d'Europa de l'Est. L'alerta es va activar en comprovar que la documentació que presentaren els 3 detinguts a l'embarcar en un ferri amb destinació a la major de les Pitiuses era falsa. De fet, un dels individus ja era molt conegut de la policia. Estava a la recerca per un robatori comès a Palma en juliol del 2018, tot i que se li n'atribueixen 4 més. La banda tenia previst cometre a Eivissa una onada de robatoris. A través de la coneguda tècnica de l'impressioning pretenien accedir als habitatges fent una clau mestra mitjançant una làmina d'alumini. La tècnica permet accedir al pany sense rompre portes ni deixar cap senya del delicte. Ara els detinguts han passat a disposició judicial. La investigació continua oberta. La festa il·legal a Platges de Compte encara coetja i en el ple celebrat avui a l'Ajuntament de Sant Josep, el grup Ciudadanos ha acusat l'alcalde de fer una pantomima amb aquest assumpte. L'equip de govern també ha assegurat que les inundacions d'aigües fecals en el Parc Natural de Ses Salines no són culpa de la xarxa municipal d'aigua.
Petita picabarà entre l'alcalde de Sant Josep i el portaveu de Ciudadanos aquest matí per mort de la festa il·legal celebrada a prop de la Torre d'en Rovira es passà cap de setmana. En Dani Becerra no entén que si es sabia des de divendres que s'estava celebrant la festa, no s'hagués actuat fins diumenge i tampoc li agrada que l'alcalde es fes veure per la zona. Usted es el máximo responsable de l'ayuntamiento. Si van a hacer una fiesta que parece el Festival de Woodstock y usted no lo sabe, algo no funciona bien. Si lo sabe el domingo, cuando yo también me entero. Per la seva part, n'Agustinet ha tret pit de l'actuació municipal. El que li sap greu és que tinguem un èxit, aquest ajuntament tingui una bona actuació de coordinació policial, de coordinació amb la Guàrdia Civil, de coordinació amb les altres policies, de capel·làs amb l'alcaldessa de Sant Eulari, amb l'alcalde de Sant Antoni, amb el president del Consell, amb moltíssima gent que m'haiga felicitat, moltes de les associacions. D'altra banda, l'equip de govern ha rebutjat la proposta del Partit Popular de demanant al govern balear que actuï immediatament a la depuradora de Can Bossa perquè es solucionin els vessaments en el parc natural de les Salines cada volta que plou. El tinent d'alcalde Ángel Luis Guerrero ha explicat que després de revisar tota la xarxa municipal encara no sap què provoca aquests vessaments i que revisaran les xarxes privades per trobar d'on ve el problema. Pensem és fer una revisió pues, casa a casa, edifici a edifici, nau a nau, hasta trobar d'on ve aquesta aigua. El ple també ha aprovat la rectificació del plec de clàusules administratives per la licitació del contracte d'enllumenat públic exterior, que té un cost de quasi 9 milions d'euros per 10 anys de duració. Aquesta adjudicació té per objectiu reduir sensiblement la contaminació lumínica de l'enllumenat públic de Sant Josep i suposa un canvi substancial a la situació actual, ja que ara hi ha dues empreses diferents que donen el servei. I en el ple celebrat avui, en aquest cas a Sant Antoni, s'ha aprovat la bonificació per la restauració de la Torre dels Llucs, declarada com a bé d'interès cultural l'any 1949. També es destinaran sous a les obres del camp de futbol del Portmany, a l'eliminació de barreres arquitectòniques i a pagaments de professionals amb la modificació de partides pressupostàries. Aquest matí, al ple de Sant Antoni, s'ha aprovat la bonificació del 95% de l'ICIO, l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres per la restauració de la Torre dels Llucs. Fa ja 5 anys, l'Institut d'Estudis Eivissencs va denunciar el mal estat en què es trobava aquesta infraestructura de propietat privada que data de 1629 i que va ser declarada monument d'interès cultural en 1949. L'import que el propietari haurà de pagar per la reforma es redueix considerablement. El total que hagués hagut de pagar per sobre, que és un 4% del pressupost, eren 4.795, i haurà de pagar doncs, només 239 euros. L'equip de govern ha aprovat també la modificació de partides pressupostàries que es van treure a licitació i que van quedar desertes, com la partida destinada a les obres de cera d'en Manyà. Ara es destinarà a les obres del camp de futbol de Portmany, a una segona fase d'eliminació de barreres arquitectòniques i els pagaments de serveis professionals. Contractes externs, com poden ser pues, jurídics i enginyers que es contraten externament. També el ple d'avui han remarcat que s'ha reforçat la presència policial a Sant Rafel. També a les hores més punta a Sant Rafel, però avui m'ho preguntaven per tots els temes de robatoris i he de dir que no tenim números alts de robatoris a Sant Antoni. Mateu ha comentat també que s'està reforçant la presència policial a la zona de posta de sol, als passeig de les fonts, al marítim i a la zona del West End. I la Guàrdia Civil investiga per un delicte contra la seguretat vial en el conductor de la furgoneta que ahir a la tarda va embestir el radar mòbil de la Guàrdia Civil, ja que va donar positiu en el test de drogues. Segons fonts de la investigació, el conductor, un home de 42 anys, va donar positiu en amfetamines. Tant ell com la gent de la Guàrdia Civil que es trobava en el cotxe radar varen ser evacuats a un centre hospitalari per ser atesos de les lesions. L'accident va passar quan el conductor de la furgoneta Iveco va embestir per darrere en el cotxe de la Guàrdia Civil quan intentava esquivar un tercer vehicle que va frenar bruscament quan va veure el radar. Un jove polonès de 29 anys està ingressat a l'Hospital de Can Misses en estat greu després de caure del segon pis de l'edifici Lido, a les Figueretes. Segons fonts policials, es va precipitar cap a les 11:30 de la nit i va caure des d'una altura d'uns 7 metres. La víctima pateix fractures a les cames i els braços i un traumatisme cranial. El jove va ser evacuat per una ambulància de 061 i està ingressat a traumatologia estable dins la gravetat.
Cap a les 4 de la tarda, un autobús de la línia 15 de la companyia Alsa ha perdut la roda de darrere de l'esquerra mentre feia el seu recorregut de Vila cap a la platja d'en Bossa. L'accident que ha passat a la carretera de la platja d'en Bossa i només ha provocat un ferit lleu. La roda, que s'ha després, s'ha estampat contra un vianant que travessava el carrer just en el moment de l'incident. L'afectat, de nacionalitat espanyola, de 38 anys, ha patit una contusió en el genoll i ha estat traslladat a la policlínica. Aquest fet es suma en el llistat d'incidències de la companyia de transports que en el mes de setembre va patir un incendi a un dels seus vehicles. Precisament els sindicats han tornat a reclamar la necessitat de renovar la flota dels autobusos de caixa concessionària. En tot cas, des de la gerència d'Alsa a Eivissa apunten que és una situació totalment excepcional i que hauria pogut passar tant en vehicles nous com antics. A més, asseguren que per evitar una nova incidència precisament estan col·locant sensors a les rodes dels vehicles. Vila té des d'avui un sistema de lloguer de bicicletes. El Bicing d'Eivissa es diu, no podia ser d'altra manera, Ibici, i és un servei privat que posa en marxa l'empresa Segalers amb la col·laboració de Patxà. Després de diversos anuncis per part de l'Ajuntament de Vila, finalment ha estat la iniciativa privada de la mà de l'empresa Segalers la que ha posat en marxa un servei de lloguer de bicicletes a la ciutat. El nou servei de bike sharing es diu, i es ve a venir, Ibici, i ja està en funcionament. El preu d'abonament en el servei contrasta amb la d'altres ciutats, i és que mentre el bicing públic de l'Ajuntament de Barcelona costa uns 50 euros anuals, aquí el mateix abonament de l'empresa privada surt per 120. Bueno, clar, és una iniciativa privada, perdó. Per tant, els números doncs, ens han de sortir. Per tant, sí que hem fet l'abonament mensual, que és 15 euros al mes, i l'abonament anual, que és 120 euros al mes. En general, però, la gent ho veu una mica car. Sí, quizás una mica car. Jo per aquests preus, pues, quasi que mos duim la bicicleta en altres. Tal vegada sigui més pels turistes, però bé, si els residents s'animen, estupendo. Quan més gent ho faci servir, farem un món més sostenible. No, jo sempre he l'autobús. Directa nunca. Parece interessant, esto sí. Poco caro, però bueno. Eso ya es cosa del cliente. Si el cliente lo ve bien, yo lo veo bien. This is a used bike. Això és una bici de segona mà. Vaig pagar-ne 40 euros i la tenc tot l'any. That's why, yeah. El Bicing de Segalers neix amb 150 bicicletes i un total de 7 estacions. Una a l'estació dels Fetis, dos a l'hotel Patxà, una a l'hotel Destino, una en el Martell, una davant les barques de Formentera, una en esport esportiu Botafoc Ibiza i l'altra en el Botafoc mateix. En funció de l'èxit del sistema, Segalers podria posar en el carrer el doble de bicicletes, fins a arribar a les 300. Ja han començat les obres en el centre de salut d'Es Viver. Aquesta reforma inclou el trasllat de l'unitat d'atenció a la dona, l'actual unitat de salut mental, així com la construcció de més consultes i espais per als pacients. Es tracta d'una obra destinada a millorar l'atenció als usuaris del centre. Les obres en el centre de salut Es Viver estan en marxa. El projecte va sortir a licitació al maig i va ser adjudicat al juliol a l'empresa Eulen, que ja s'encarrega del manteniment dels centres de salut de Silla, excepte els de Sant Josep. El termini per a la seva realització serà de 3 mesos i comptarà amb un pressupost de gairebé 123.000 euros. És una actuació senzilla, però que és per a adaptar-se a les necessitats actuals. Les obres preveuen el trasllat de l'unitat d'atenció a la dona a la zona que actualment ocupa l'unitat de salut mental. En total comptarà amb uns 260 metres quadrats que inclouran 5 consultes, una sala polivalent i un magatzem. Això permetrà alliberar espai en el centre de salut. La zona de salut mental passarà a tenir 15 consultes, a més d'una sala per a realitzar activitats grupals. Incrementar unes quantos despatxos i unes quantes sales de consultes. Finalment, les obres planegen una reforma a la part del centre. Se sanejaran els murs d'esperímetre, es pintarà de nou i també es col·locarà una porta automàtica. Hay que reparar la valla y se va a poner también una puerta automática, bueno, una puerta para que no accedan vehículos que no estan autoritzats a entrar en este pàrquing. Ara només queda esperar que acabin les obres perquè els usuaris puguin gaudir d'un millor servei de salut.
Dilluns que ve s'obrirà el termini per inscriure's en els cursos de català per adults que organitza l'Ajuntament de Santa Eulària Caixatardó. Les classes aniran des 2 d'octubre en el 22 de gener, sumant un total de 80 hores lectives. Tots els nivells, excepte C2, estaran disponibles i el preu d'inscripció serà de 30 euros, amb un descompte de 50% per persones en atur, jubilats, pensionistes, família nombrosa i altres excepcions. Fins al 26 de setembre, els alumnes es podran apuntar a la Biblioteca Municipal de Santa Eulària en els centres culturals de Jesús i es Puig d'en Valls. Més o menys bé, eh? Sí, molt bé. Que tot queda pendent. Això... Però de les parts del cos... L'alt preu del lloguer està provocant la desaparició de petits comerços que es veuen ofegats en els seus comptes. Aquest és el cas de Can Xuixes. El pròxim dissabte baixarà la persiana, ara que justament acaba de complir 25 anys. Aquest és en Robert i cada dia acudeix amb la seva abuela a Can Xuixes a obtenir un petit premi pel seu bon comportament en forma de llepolia. Un costum que l'abuela ara té amb el seu net, però que fa 20 anys ja tenia amb la seva filla. M'hacían passar a comprar una xutxe o quan havia los cumpleaños a hacer los cartuchos de caramelos. Primero mis hijos, ahora mis nietos, he seguido igual. Siempre, desde que abrieron. No obstant això, hauran de canviar l'hàbit. A partir d'aquest dissabte, aquest petit establiment de vila, que enguany compleix un quart de segle, tancarà les seves portes. Els alts preus del lloguer són incompatibles amb l'activitat. La propietat nos pide una media de 1.877 euros al mes, con lo cual es inviable. Avui, alguns clients habituals aprofitaven per fer-hi les darreres compres. Es donde más vengo porque más las conozco. Yo voy donde conozco. La notícia ha sorprès alguns turistes que cada temporada feien parada obligatòria al comerç i que ara lamenten el seu tancament. Cada vez ya hay menos tiendas, todo se va a vender en supermercado en bolsa, de esas que no son. No hay variedad de chucherías como aquí y la verdad que es una pena. Però aquesta problemàtica no és aïllada. Conta Antonio que els darrers 5 mesos són diversos els comerços que han hagut de baixar la persiana al barri. Hace 5 o 6 años todos los vecinos nos conocíamos. En 5 o 6 años para acá lo que hay todos son comercios de... asiáticos, de uñas, de bolsos... Els vecins han mostrat la seva indignació. No hay derecho que suban estas burradas, porque al final el pequeño empresario siempre se va a tomar viento, hablando claramente. Antonio denuncia que no hi hagi cap regulació que limiti els lloguers i que treballi per mantenir el petit comerç local. En aquest sentit, demana ajuda a les institucions pertinents. I ara mateix et veuran com de feliç trotava Seuga, que en el mes de juny va ser retirada en el seu propietari per un presumpte cas de maltractament animal a una finca de Santa Eulària. Seuga, que presentava evidents signes de malnutrició i patia pneumònia, actualment gaudeix d'una segona vida. A finals de juliol va ser traslladada a la Universitat Cardenal Herrera de València per recuperar-se i ara s'ha decidit que l'animal es quedi a la granja de centre. Asseguren que l'animal, malgrat tot, mostra un bon caràcter i molta facilitat per relacionar-se amb les persones. Ibiza patrocina els esports. El CD Eibi s'ha presentat avui el que serà el seu últim fitxatge, el 8è de la temporada. El lateral formenterer de 23 anys, Moja. De queixa manera, l'equip de Vila dona per tancada la plantilla i rejuveneix un equip que aspira a pujar de categoria. L'any passat no va poder ser, però enguany en Moja jugarà al CD Eibi. L'equip de Vila va intentar la temporada passada el fitxatge del lateral de 23 anys, però el formenterer s'estimà més acceptar l'oferta del Jaén, amb qui va guanyar la lliga de tercera però no aconseguir pujar de categoria. Ara, però, ha decidit tornar a les Pitiuses. Muy contento y muy ilusionado de volver aquí a Ibiza,
tengo muchas ganas de pisar el césped en Camises y a ver si podemos día a día pues ir creciendo como jugadores y como club. És jugador nascut al Marroc, però criat a la Pitiusa del Sud des de ben petit. Ha jugat al Formentera, la Penya Esportiva i el Mallorca B. I l'any passat marcà 4 gols en un total de 32 partits amb el Jaén. Ara li toca guanyar-se un lloc en el terreny de joc. Moja está aquí con nosotros, el jugador que ahora se lo tiene que ganar, que está ya a disposición, hoy ha entrenado con el equipo, a disposición del míster. Y nosotros estamos muy, muy encantados, le damos la bienvenida y a trabajar. Y después, bueno, el míster decidirá. Moja podria estrenar-se aquest mateix diumenge quan l'Eivissa jugarà contra el Portmany a Sant Antoni. Parlem ara de l'últim fitxatge de la UDE a Eivissa. És n'Àlex Quintanilla, un jugador nascut l'any 90 a Bilbao i que ve del Còrdoba, equip que la temporada passada jugava a la segona divisió. En Quintanilla és central i té una àmplia trajectòria a segona i a segona B. Es va formar a les categories inferiors de l'Atlètic Club i també ha jugat a l'Alavés, al Mestalla, Baracaldo, Almeria i Mirandés. El nou futbolista de la UDE Eivissa es dretà i també pot jugar de lateral, tot i que ofereix un millor rendiment a l'eix de la defensa. Va bé de cap, així que podrà ajudar a l'equip de Vila a les jugades d'estratègia. Demà es farà la presentació oficial de jugador basc a l'estadi de Can Mises. Demà seguirem amb cel clar i temperatures sense canvis. El vent serà fluix del nord i a la mà força 2 o 3 i arrissada. Passat demà tindrem algun núvolet despistat que podria deixar anar algun plugim feble. Les temperatures seguiran igual i el vent serà fluix del nord-est, a la mà força 2 o 3 i arrissada. La sisena edició del Festival Nits de Tànits acaba aquest diumenge, dia 1 de setembre, amb l'actuació de la banda francesa d'Elgres. Amb ells els deixam. Ja saben que poden seguir informats a través de periodicodivisa.es. Que passi una molt bona nit i fins demà, que diuen que serà divendres. Vous fouettez moins plus fort, et moi peux pas laisser vous faire. Moi peux faire mon aujourd'hui, yeah. Ou pas moi, vous t'es divin, à présent ouvrez-moi pueblo. Ou pas moi, vous t'es divin, à présent ouvrez-moi pueblo. La vie n'est pas en l'eau marée, mettez chaîne dans le cou au moins, et moi peux pas laisser vous faire. Moi, je peux faire ma aujourd'hui. Moi, je peux faire ma aujourd'hui. Moi, je peux faire ma aujourd'hui. Oh. Jeudi, même moi, dis où. Moi, je veux vraiment, yeah. Moi, je veux vraiment, je veux.